nom que descriu molt bé el que som i el que volem. Sí. Nosaltres estem defensant una república, la República Catalana, i per tant doncs, enteníem que la defensa d'un referèndum era òbvia i els que estem en aquest espai, que ara en parlarem una mica qui som la gent que estem en aquest espai, tots hem estat treballant, lluitant, defensant, reclamant aquest referèndum, l'hem vinculant i en pregunta binària, per constituir una república catalana, per entrar en un procés constituent. Per tant, nosaltres ja donem per fet que el referèndum s'ha de fer, donem per fet que tenim una gran majoria social que votarà i votarà favorablement. I ja estem gairebé passant pantalla i estem començant a intentar trobar nous col·lectius, gent que potser no ha estat molt vinculada fins ara, pel motiu que sigui, als corrents independentistes, però que potser veuen una bona oportunitat d'implicar-se. La nostra feina apareix en escena per reforçar, única i exclusivament per reforçar, reforçar un espai que està una mica més afeblit. Doncs gent que està propera al cercle de Podemos, o gent que està propera a altres espais que no, en comuns, etc., que no, els espais on conviuen habitualment políticament no es defineixen com a independentistes, però que ells individualment o en els seus col·lectius més propers doncs sí que hi ha aquesta sensibilitat, i aleshores també s'han motivat per venir a dir, doncs hem treballat tots junts per intentar donar força, donar visibilitat en espais on l'Assemblea no hi arriba. En què es diferencia la tasca que pot fer l'esquerra independentista en sentit ampli, o la CUP com a partit de referència de l'esquerra independentista, respecte al que feu? Home, el que està clar és que la CUP arriba a la militància de la CUP i hi ha un espai obert que ja són de per si doncs, propers a la CUP. Són els seus votants, són els seus col·lectius, però per exemple tenim espais de gent que es mouen en espais dels comuns o de Podem, o en altres, inclús en llibertaris, que no són la gent que pròpiament estan seguint de fil per randa la feina que fa la CUP, o seguint al 100% tots els actes de la CUP, o no és el seu punt major d'influència, i en canvi nosaltres com a Comitè de Defensa de la República pretenem que dins d'aquest espai de l'esquerra més combativa mantinguem una certa transversalitat. No tindria cap sentit solapar-nos amb la CUP. La CUP farà la campanya que ha de fer la CUP, que és amb el seu nom propi, Comitè de Defensa de la Terra, Comitè de Defensa per la República, perdó, obrirà un espai en un sector que no és la CUP. Ara esteu fent molta feina, però, ho deies abans, no tenim data al referèndum, no sabem si es farà el referèndum, a més de moment, perquè sense data, si tindrem eleccions, si no tindrem eleccions, com quedarà la cosa, és un treball que es pot quedar en res després. Sí, estem acostumats a haver de fer... Estem acostumats a fer arrencades de cavall i parades de burro, però no per voluntat nostra, perquè ens posen murs de contenció davant. És a dir, si fos per nosaltres, i la data ja hi seria, i la pregunta ja estaria clara quina és, ja podríem treballar tots amb molt més confort. Assemblea també ho estan demanant. Ho estan demanant a crits, per favor, digueu-nos alguna cosa, perquè estem en allò, els motors en marxa, però no acaba d'aixecar-se la tanca, no?, per sortir de la carrera. És que en un país plural, la gent voldrà molts perfils de país diferent. Això ho tenim claríssim. Per això és lògic que tots treballem, perquè pel referèndum entenem que ja hi treballaran els polítics, perquè ja s'han compromès. Nosaltres el defensarem i anirem a explicar a la gent que és molt important, perquè és molt important que votin. I a més, perquè és molt important que votin sí. I a més, quines oportunitats hi ha que passi després de votar sí. Per tant, aquí, en aquell moment, en el moment que el referèndum haguem passat la pantalla del referèndum i estiguem en el procés constituent, sí que, evidentment, es reflectirà la voluntat d'un país. I, òbviament, és plural. I, òbviament, hi haurà gent amb sensibilitat més neoliberal, hi haurà gent amb sensibilitat més de l'extrema esquerra, i això està claríssim, en tots els països i tot arreu. Però volem parlar de temes com drets fonamentals, habitatge, feminisme, ecologia, diguem que tot allò que més o menys en el ideari de qualsevol persona que se senti molt a l'esquerra li cauria ràpidament a sobre de la taula. I en mobilitzar gent d'aquest sector, evidentment els has de parlar dels temes que a ells els preocupen i dir-los que ells també poden ser
part implicada i subjecte polític com a persona física, en el sentit de dir, ostres, jo també vull aportar, encara que sigui a través de col·lectius, òbviament aquí no podrem fer una consulta popular per cada punt del procés constituent, això és obvi que no, però sí que podrem organitzar-nos i fer força.